després dir-vos ràpidament que des de l'Associació de Veïns, des de la llibreria Primado, d'ací de Benimaclet, i des del CAPCAT, un pub literari, hem muntat una setmana una mica boja de poesia, de tot allò. El dissabte es començaren en un mostre, que és el senyor Antonio Ramoneda, que va estar molt bé. Ahir, el diumenge, vam fer una lectura i unes teixidores recordant coses del Quixot i vam llegir el Quixot en quasi totes les idiomes, en sànscrit, en totes les idiomes del Quixot. Avui tenim un recital que coordinat per el Guayapozo i així tenim un plantell, alguns ja formidable. Jo me'n vaig en Jaume perquè no sé si serà de la meva quinta, però la resta són massa joves per nosaltres, però bé. I agraïts sobretot a totes, a Begoña i a tots els poetes que estem aquí, i anem a gaudir d'una vesprada de poesia en llengua, en la nostra llengua, i res més. Dóna la paraula a Begoña Poto i jo m'estic així i allà ell. Diu allà ell. Moltes gràcies, Antonio. Bona vesprada. Suposa que sentiu bé, de moment. Com veieu, ahí tenim un micro. Els poetes que ho consideren s'alçarà a llegir al micro o des d'ací, des de la taula, ells ja saben que tenen llibertat absoluta. Avui és la primera taula que es fa dins del festival com a recital col·lectiu. A mi no m'agrada gens això que apareguera com recitar en la nostra llengua, és a dir, crec que la poesia és poesia i punt, siga en valencià, siga de dones, siga com siga. Per tant, teniu els noms, sabeu qui són. Començar per l'esquerra perquè estem així, tenim a Pau Cif, Pau Cachis, però que signa com a Pau Cif. Veig que porta ahir Viatger que s'extravia, que és un llibre publicat a la Cantàrida i Arnes, que és el seu últim títol, res que ha eixit fa un mes a Diedicions, que és una editorial de les Illes Balears, promoguda per un traficant cultural que és Pau Badell. Al seu costat tenim a Joan Brull, que porta Sobre l'Unicorn, que és l'últim llibre publicat a Perifèric Edicions, que és una editorial magnífica de Catarroja, on també portava un llibre de Jaume, que és el de Solatge. En aquest cas també és el seu últim llibre. Isabel García Canet, a la meva esquerra, que també porta, aquest és el que no volia jo que se m'oblidara, que és la de Nit de Sal o Nocturns de Mar i Mar. Ho dic perquè és l'últim que té una visió molt més teatral i que va després de l'Os de la Música, que va ser el Premi Vicent Andrés Estellés. Que llegirem al Teatre Lluerna el dia de Manolo Molins i jo, el dia, quin dia? 27 de maig. Doncs això ja està ahí, és a dir, ja teniu una altra cita per anar, ja sabeu això, ja sabeu apuntant tants agendes, que tot això és molt complicat. Després a la meva dreta, el mestre Jaume Pérez Montaner, i dic el mestre perquè bé, ja sabeu qui és, a més és del barri, que és un honor. Podria ser el poeta per començar el segon festival poètic de Benimaclet, vull dir, això de Gamoneda està molt bé, però tenim grans poetes a casa nostra, i estaria bé que fora Jaume qui l'inaugurara el pròxim any. Té una trajectòria impressionant, ja m'havia dut el de Solatge perquè és un llibre que a mi particularment m'agrada molt, però continua fent, va publicar una antologia de geografies de l'oblit, feta per ell el 2012, va ser? 14 ja, 2014. Després La Casa Buida i ara està treballant en el projecte que és la seva obra poètica completa. I això serà també molt interessant perquè, com passa sempre, els primers llibres costen. I a la meva dreta del tot tinc a la Judit Sans, que en aquest cas és la més jove de la taula, i és també un plaer perquè hi ha un punt que d'alguna manera compartís amb Isabel en el seu moment, que és quan des de l'aula de poesia de la Universitat de València fèrem una plaquet, quan creàrem l'aula, que s'establia l'any 2000, fèrem una plaquet que eren 9 poetes universitaris, que eren 9 poetes nous. Era molt interessant perquè estava Isabel, però hi havia d'altres veus. En el cas de Judit fa part d'una plataforma també molt potent actualment, que és la revista literària Garrots. O sigui que donar espai a gent jove que, en aquest cas, no té cap llibre publicat, per això de Judit, és una aposta i crec que és necessari també que la gent que més o menys està consolidada conega el que fan les persones que venen per darrere, perquè habitualment són molt bons i està molt bé poder sentir-les. El plantell és el que és magnífic, perquè tots ells són magnífics, escriuen molt bé i sobretot per a mi el que tots treballen de forma
jo crec que molt acurada és el llenguatge i és la música. En el cas d'Ivan, a més és que també s'ha fet músic i canta i jo què sé, faré tot ja. Però vull dir que trobareu que tenen una capacitat evocadora, jo crec que tots els poemes que triaran, i bé, i a gaudir-los. Farem una primera ronda màxim de 7 minuts, si pot ser, per a acabar en una altra més rapideta, sobretot perquè volem acabar i donar-vos temps per anar al Cafè, perquè a les 9 és l'inauguració de l'exposició de Jenny Arnau, Poètiques del somni, que és una exposició de fotografia que segur que també és magnífica i que continuarà. Per tant, per ordre alfabètic, perquè és el menys, no sé com dir, però Ivan Brull, toca. Va bé, això, esteu trobant deixar fosc. Sí. És fosc, millor, no? Vol llegir una mica? Va. No sé com és això, no sé si hi ha cap rellotge d'escacs així, per a mesurar el temps, però llegiré 7 poemes, no? Tanto baix. Llegiré un poema que es diu In Memoriam. És un amor prehistòric, o la evocació d'aquells homes que no pogueren escriure mai un poema. Em portaves el sílex, et cobria el búfal que caçàrem just a l'alba. Vas ser sempre capaç de veure més enllà i t'acaloraven els assumptes dels clans i de les tombes. Tu caçaves millor que un bosc de foc, millor que 4 rius. Els homes et temien pels teus ulls, eren gams que creuaven les estepes d'ànimes primitives, turmentades. Fundadora de grutes, recordem totes aquestes nits el teu silenci, sentinella de tots quan aquest món ens havia promès una derrota. Sota un grapat de pedres tu descanses, t'envolta el fullam verd i l'aigua de la pluja. Jo et vaig posar la terra damunt, tal com volies, com un cos, i en el lloc que triares per esperar el temps. Mirar el crit de Munch, aquell quadre famós que fins i tot és una icona del WhatsApp. El nerviós taronja de la posta fa equilibris en les diagonals de fusta que són pont i són barana. Hi ha un tel negre damunt d'Oslo i de l'aigua, una nit presentida, gens de sòlida, com un nucli creixent d'absort espasme. Ni tan sols són oasis les riberes, perquè el cel pesa molt tot de taronja, fent-li forma de cor al cel i a l'aigua. Tot emana del cap de calavera central com una brúixola del pànic, perquè els amics se'n van al punt de fuga passejant, admirant la capital, però l'osam que ens mira crida al quadre, que és un globus de còmic sense text, un segon hipertròfic construït després de retornar la carn a l'home i de dir als amics: «Ei, espereu-me!» Llegiré un parell de poemes d'un poema llarg que es diu, Vespre de Sant Josep, o no, perquè si no ho liarem massa, no? No, anem a passar. Per exemple, coses apreses a Islàndia durant un viatge de noces. No ens hi portà l'amor, sinó la inèrcia. La llana i els gintònics se'n passaven. No sempre pots contar-te la veritat. La soledat celebra que perdura. T'inspirava la jove dels cafès. Les boques dels volcans són molt humanes. Que tranquils els llençols, que bella Islàndia. L'aspecte militar de les ovelles. Les llums dels automòbils no s'apaguen. Hi ha cases que són pobles en un mapa. Mentim sobre el futur,
l'hem pensat tot. Pensa en Lucreci. Cada vegada importa menys l'oratge. Els cúmuls deixaran d'introduir aspectes nous o pauses, sol i núvols ja no seran metàfora de cap profunditat. Ara pensa en Lucreci. De quina forma el món es corregia les sumes de dos xifres. El discurs tenia encara fam de dignitat i el problema era el món, sense cap dubte. L'enteniment patia d'autoestima. Els veus mètrics canvien. La ciència redueix el secret com les faroles urbanes es desfan de les estrelles. La veritat ha polsat futurs inhòspits i la naturalesa de les coses fa de l'antiga Roma una tempesta irònica infantil. Pensa en Lucreci. I alguna cosa em salva, i a la mà, donant raons i ritmes, escrivint els eclipsis i els rius de les cultures de l'oratge. Epicur no imaginava els esforços que ens calen per tornar a nosaltres. Ell cap també en el Gènesis. Demà plourà, demà farà bon temps. La sauna finlandesa que manté les toxines a ratlla i sobretot el desori, les mares cantant himnes a la perplexitat dels cargols. Acabe, 2 més? 2 més. Oblit i belladona. La belladona, la flor, val? Oblit i belladona. Oh vell amor, com perds el lloc, la dansa del sastre està llançat a les asprives costes del verb, voreres dels sepulcres. Més enllà del nom propi i la caiguda de les conjuncions, el moviment profana els averanys, juga amb timons, trabuca els antifaços, costa molt dir sense l'esperança encara intacta de fer uns altres mons ben proveïts de bellesa, de llum, ànims del text, passadissos al fons de la grafia. El missatge m'esgota, busca portes, un camí per a tu que ara ets un altre, però tot és quimera, tot fracàs. Et vaig recuperar des d'una flor tancada com un túnel, feia fosca, ja massa primaveres, massa cossos, improvisant amor, desficis, verbs. I acabaré amb un poema que es diu Vida lacustre i que parla un poc de l'horta i dels pobles albuferencs. Tots aquests territoris miasmàtics, tan pobres i turístics, amb les postes de sol més delirants, només recullen un èxtasi d'espigues pels setembres. Els terrossos, les canyes, els motors són una base fixa i esquerdada, no pel temps, en essència. Sorolla apenes entretén la metafísica de la barca i l'espill i no en sap res dels crepuscles i els fèmurs paral·lels al pam d'aigua sembrada. Resta lluny una mitologia cereal i els traductors del sànscrit prefereixen, suposa el mar obert a la granota herètica de baixó els nostres dies. Carreguen les centaurs de l'Albufera i passen pels carrers i posen dits en els cervells i caben pous i signes tensos. No tenen fat, intenció. No deixen cap llegat, però mantenen, més enllà dels mosquits, les hores mortes. Vaig a llegir un poema, és una mica estrany, no és estrany, no té res a veure amb el que he llegit. Cadascú té el seu estil, no? I estic buscant, cada dia quan em posa, no? Es busque... La paro a treure aigua. Ah, disculpa. Traiga aigua. Saps què? No m'acaba d'entendre això, jo. De què? No, però estàs explicant això del poema, això si vols. Vaig a començar, d'acord?
Jo he estat vivint a l'estranger i quan em vaig anar tan fàcil haver estat vivint i haver estat així, Joan Navarro, un poeta que fa una revista que és Medialfa, de traducció, que és molt bona, us la recomano a internet. Em va demanar a través d'una imatge, no, em va passar una imatge d'August Strindberg, de Celestography del 1934, crec que era, no? No me'n recordo de l'any, més o menys. I a mi em va inspirar, perquè m'agrada molt l'art, m'agrada l'art i l'estètica. Això ho sap Jaume Pérez Montaner, a ell també li passa la teoria literària i tot això. I és un poema una mica estrany, perquè el llegiré i n'hi haurà que pensarà que és bim-bam-bum, però no, té un sentit, té un fil. Es diu Catarsi i memòria. La tarja que em passaren era com la pedra de pissarra, sabeu el que és? La pedra pissarra en la que fan les teules o les parets quan les forren, que té tonalitats d'ocre, de verd, de blau elèctric, de dorat, de ferro, de coure, de no sabem què. Doncs té una mica d'això i connecta el cosmos amb l'òxid dins l'aigua, no? La fertilitat o l'organicitat del temps, vaja, perquè pensa que el temps és orgànic, no? Això, i això ho diu este poema. Catarsi i memòria. Badar la mar de cel, d'aigua o de pedra de riu, amb la cresta de la memòria, i naufragar el travertí cel, la pell de les nines sense olor, la flora, l'inici de tot. Eixa morgue puriu d'ulls que s'esglaien, famolenc del sense nom, llum de gelatina, coure roent de matèria primera, fang. Concordança de llengües que s'atansen, concert d'humitat per al sex sord, picant idioma, unitat i matèria, tor solar, esguard que modela el bus del canvi, l'instant atemporal, la molsa que es fon al sol de l'essència orgànica que fórem, que serem, que som. Ecosistema, aigua ardent, veig el crit descompassat, treball fora de sèrie. No hi cal cap sèrie. Sense mans, fora, prehistòrica mirada, somni de font l'arrel, plàcida contra natura, supraliment de l'ésser, sonda, maquinària, de celebrar. Verd apagat de vers que s'extasia. Xiprer encès i desdoblat, casament de les germanes bastardes deien de l'home, els buits als os del llenguatge. Forats de llum. Noms d'objectes desterrats, els sense nom ja, les sense nom ja, els que fugiren, 1940, 1894, 2012. Cel de mar, pell dels ulls, llenguatge enciclopèdia del verd, matèria fugissera i circumdant, veig perenne línia circular, inherent eclipsi del front universal, mar d'arena, més enllà, el fruit de la fulla l'escorpí, polsim de crustacis, la seca, moviment i moral, gorja, pas, història desnonada de vides múltiples, dos ulls aliens assimilen amb el vidre microscòpic de la lent del bussejar el caos que ordena inefable la vida. Salt, oblit, mar, memòries, saber el salt mortal, ferro de sabor, sang, verd, salobre de tresor. Alga, vida primera, salvatge tribu deshumanitzada ja, ventosa del temar la llengua, nafra d'ull, misteri de paraula o trofeu per a la ciència al trobar. Natura, ceguesa, laberint, timpà, oxigen, gravetat, sedàs, colador, filtre, trencaclosques. I ara no sé què vaig a llegir My Funny Valentine. Este poema nas de compartir el pis amb un company de pis a França, a París, que ell treballava en la veu i tot això, no? Era amic d'una amiga meua, i quan compartíem pis no ens quèiem molt bé, no? I després un dia que vaig anar per unes cartes, al cap de mig any ens vam adonar que ens unien coses, que ens agradaven algunes coses d'art semblants, música, i com convivien just no havien tingut temps de parlar tot això, no? I parlo una mica d'això. My Funny Valentine és una cançó de Chet Baker, la canten altres intèrpretes i parla una mica de la veu
de l'intèrpret o de la intèrpret quan no saben si és un home o una dona, no? Jo també tinc una veu molt greu, per tant hi ha una intertextualitat autobiogràfica i de que podem estimar també que la bellesa és relativa, no? I que podem estimar també allò grotesc. My Funny Valentine. Una veu andrògina, volia dir, no m'hi sia la paraula. Viure el compàs de llum com un refugi atemporal i arrapar l'ara i ací, l'ombra i l'olor de la pell, veritat, bellesa. Tenia esport perquè ha passat el temps, però la música recicla les deixalles que la ment entrena deixant a banda els sentiments i entenem que no som vencedors ni vençuts, que cal deixar-se dur si l'animal nostre ens guia lúcid pels misteris de les nits expatriades. I avui revius el goig de nit que et crema, com s'estrenyen i es perden lliures les quatre mans. Boles de pinassa per fer un mur, les cames com dues serps que s'oloren en un metre quadrat de selva a la catifa i el riure ens culmina d'alegria als ulls, mentre apreciem a globs petit el vi i enlluernats pels nus de ciel ens preguntem si és un home o una dona qui canta My Funny Valentine. I tenim la resposta, però el plaer ens viu com un instant atemporal, com un refugi que ens sedimenta el dolor d'altres històries. I ara ens arriba l'estima dins el grotesc i entenem que la bellesa la sap qui sap trobar-la. Llegint algun altre, no? Perquè tinc un poc de temps o no? Eros. Fragments d'espills en líquens tornavís s'enrosquen com dues flames a les vores, d'escenes que es desfan i ens fan estrats, d'ombres humans perdudes fins als ossos clandestins d'allò que posseïren. Ara, per a bé o per a mal, tot es deriva. I entenc que aquesta nit vull estimar, algun instant més que animal, la llum. Que no sé dir que no pot ser que em costa i dic aquell nom, la pulsió que fuig per a refer-nos el tànatos que tant hem lapidat, sense voler. Ara vull dansar amb compàs i gravetat d'espera i digerir que no som carn només, que hi ha la son i el bull de matinada i allí sí que et puc ben mirar i perdre'm en el jazz i en el blues que per la nit em regues. I ara això no és el que vull. Abraça'm la cabellera i estreny-me fort l'espatlla, el muscle, el lòbul de l'orella i baixa més avall i puja i mira'm i dona'm la mà encara que te'n vagis. Arrela'm a l'alè del nostre llarg preludi. No cal llegir-se en llibres ni assistir a 20 òperes. Hi ha pulsions que no s'escriuen. I una mirada diu tots els nocturns, les albes que avui ens engarbellen, la fauna del ventre, el vol de papallones rebuscades, la dansa que s'enlaira per a fòssil retenir-te. I ara em vaig llegint algun llibre real, que no és que no sigui real i acabe. Malvarrosa, aquesta ja és... No, bé, sí. Malvarrosa. Ara que t'he perdut, ciutat bressol... És que estic una mica... És que el micro no l'has de moure, això. Ja. Ara que t'he perdut, ciutat bressol, habites teus carrers que m'han fet créixer. Converses als matins, somriures clars com l'aigua, que busquen mar endins, boies i mots de barri. Ara que t'he perdut, nous bàrbars et conquisten, flotants d'ànima i seny dins els vaixells de vela, t'han ferit amb les grues espits les olors, t'han cegat els canyars, les flaires de la tarda. On deixarem els mots, que naixen a l'abril si el vent els arrossega contra les llengües noves? On menjarem el peix de la tornada, el pa, la tomaca i la sal, si ja no tenim l'horta ni els gats que alimentàvem? Vindrà l'agost i menjarem espines, voldrem un somni nou, no una mar de regates. Si et vens a pes, malvada rosa sigues, retorna amb ritme lent a un temps sense medalles. Gràcies. Bé, un primer poema que vaig a llegir es titula Penny Lane, que com tot el món sap és el títol d'una cançó dels Beatles, però jo no faig. La realitat és que
fou inspirat no per la cançó, sinó pel carrer Penny Lane a Liverpool, i record de la meva primera estada a la ciutat, només he estat 2 vegades, a la ciutat de Liverpool, que vaig passar 18 dies, comissionat per la Comissió Europea en aquell moment per a preparar els Erasmus valencians relacionats amb universitats angleses. He de dir com a anècdota que em van pagar en una moneda estranya que no existeix, que és el ecus. Em van pagar en ecus, que després, per sort, m'ho van canviar en pessetes en aquell moment. Penny Lane. Només quelcom petit es despertar quan al cotxe em mostrares el carrer. S'enfonsava en l'oblit la melodia i altres noms sense arpegis. Melodies ja per sempre perdudes. Penny Lane, remor de gerds i maduixes als llavis, cercles de foc en els ulls tremolosos, fulgor d'escuma i dent sobre la pell humida del baix ventre, la cintura on la pluja naixia cada nit, dolça i suau, com ara, com la música sense nom, suc de mores entre els pits, mentre els vidres s'entelen amb el teu alè i recordes Penny Lane, Rose Lane. Una altra cosa, i per això ho he llegit, és que aquest poema fou publicat per primera vegada a una revista titulada Benimaclet, revista de l'Associació de Veïns de Benimaclet, número 0, any 1993, que me l'acaben de donar perquè l'exemplar que teníem no l'he trobat. Moltes gràcies. L'anguila està inspirada en un poema d'un famós poeta italià, que és Eugenio Montale, que té un poema que es diu així, L'anguila. Són coses que es quedaren al paradís incert de la infantesa. I ara és el meu destí tan sols imaginar. Imagina el meu cos i sent com se m'esborren els membres i els records, aquests peus que només són ossos sense força, i la mateixa mà, ossos de sèpia, com l'anguila que arriba als nostres mars, des dels mars freds, que el nostre riu remunta i en les sèpies s'endinsa, com l'anguila maresa o la catarrogina, torxa o fuet, elèctrica atzagaya, i tanmateix tot sembla retornar a aquella mar perenne, com retornen les ànimes dels morts, com retorna l'anguila del desig. Tot allò que sabem sense poder-ho dir, que entre joncs i llinasses es contorça i oneja el seu daurat secret que és ascens i fugida. Joc de daus. Joc de daus tracta de relacionar en el poema a Vicent Andrés Estellés, a Ausiàs Marc, a Raimon, a alguns menjars molt característics de les nostres terres, especialment de les terres de Xàtiva, de la Ribera, però també en general de tot el País Valencià. Joc de daus. Ahir va seure a taula Ausiàs Marc. Fou un àpat senzill, sense protocols. Arròs al forn en cassola de fang. No era aquella cassola que ell va veure bullir al foc com les ones del mar, amb la forta tempesta d'unes dèries que no el deixaven viure, revestides de velles teories escolàstiques, i tanmateix tan semblants a les meues. Ni eren veles ni vents, sublim desig,
ni els dubtosos camins dels seus poemes, amb peixos que brollaven entre els versos. Era el dinar humil de cada dia, l'arròs amb els cigrons, la cansalada, la botifarra i un bon tall de magre, i una cabeça d'anys com a corona. Bona taula i bon vi, les coses clares. Després d'haver llegit els comentaris d'un obtús erudit medievalista, el vell Marc m'ha dictat aquest poema. Quan ja estellés, s'afegia a la taula. Jo sóc aquest que em dic, balbucejava l'un, l'altre somreia. El vers fou completat pels dos alhora. Jo sóc aquest que es diu Vicent Andrés. Jo sóc aquest que em dic Ausiàs Marc. Mentre per la ciutat, Raimon cantava: a joc de daus vos acompararé. Entre les dents, el dors de la moixàvena i l'arnadí que tanca aquest poema. I, per acabar, un poema ja antic, però que jo pense que un poema ple d'esperança i que vivim temps difícils, però m'agradaria que aquesta esperança que jo vaig sentir ja fa molts anys, m'agradaria tornar a sentir-la ara. L'arrel que t'habita. Tornes al lleopard que t'allibera, desig i afany, i creus i vius, toques la pluja, el blat, l'arrel dels ametlers, veus l'ull fort del crepuscle, el teulader que esquinça la vella pell de l'alba i gira el món amb tu, tot nu sota les pedres. Vens dels morts i tornes a la vida, i rius i cantes, i et sents lliure. Gràcies. I després d'este senyor donar respecte... Doncs jo me'n dic Judit, soc de Sòria i, bueno, allí fan un festival de poesia a l'estiu que es diu Expoesia i jo soc d'aquestes persones que diuen que van a llegir més del que al final llitgen. Això no se sol dir, però ho fem molts. I, bueno, anava jo per l'Expoesia i jo havia sentit parlar de Jesús Ignacio Tundidor, però mai havia llegit res. I de repente estava allí l'home donant una xerrada i recitant i tal. I d'això que de repente sents un poema i t'enamores. I dius, és que este poema està fet per mi. Doncs me va passar això i vos vaig a llegir un fragment i si voleu, després en casa llegiu el rest. Digo així. Ahora esperamos que alguien abra las puertas de los arrabales para quemar el último recuerdo de los navíos. Y si algún día llueve, una larga tarea nos espera en las plazas. El meu poema ens diu Si un dia el riu s'asseca. Si un dia el riu s'asseca, eixiran les bicicletes velles de la infància. Tirem-hi aigua. El cotxe d'aquell xic que es va matar per desamor, tirem-hi aigua. Els llocs amens trairan delits, els crancs trauran cabets caníbals, tirem-hi aigua. El fem infecte que mata peixos perquè ja sabem de qui és la fàbrica, i els somriures de les nimfes a l'estiu, i el pontet que hi ha sobre la cascada. I tirar-se'n serà només suïcidi, tirem-hi aigua. Els homes mostraran cares ronyoses, tant i tant com tenen l'ànima, i els ulls que brillen es tornaran tèrbols. I el molí de blat esdevindrà casa, i els fills del moliner, ja per si magres, ploraran crits de veritable gana. No deixeu que, trencat el reflex, el llit del riu ens mostre la cara. Tirem-hi tots, vessant cabassos, el nostre moll silenci d'aigua. I, bueno,
Este següent poema sol llegir-ho en un... Quan el llis m'agrada dir això de este poema està basat en fets reals. Història d'un dit. Aquesta bella història que us vaig a relatar té aires d'epopeia i vos fascinarà. Vet així que un dia, quin fou tant s'hi val, estava assegudeta i m'hi vaig topar amb un ésser fantàstic, subjecte singular, abanderat orgullós de l'ofici dactilar. Amb ungla rodoneta, considerablement llarg, tenia, com diria, un aire senyorial. Tot i que la infantesa, tot s'ha de confessar, tingué més d'un flirteig amb algun que altre nas, era de bona casta, i l'ànsia cultural va despertar en ell les ganes d'explorar. I així arribem al moment que ens atany. D'on dit, vagant per terra, resulta que es topa amb una cama erecta de la meva propietat. Bon dia, doña Cama. Bon dia, Déu vos guard. Com que de converses privades no vull xafardejar, diré per fer-ho ràpid que vam fer amistat. Quin goig veure els dos somriure enjugassats, però com en tantes coses, assumptes de tamany importen més del que es pensa. I d'on dit se sentí mal. Amb una cama com ella, no és per bafanejar, però és de bona cuixa, llarga i compacta de carn. L'alçada el limitava sols al turmell i voltants, i d'on dit, fent-hi gala de gran heroïcitat, va emprendre la proesa d'intentar-la coronar. Així hem de fer una pausa. En honor a la veritat cal dir que la meva cama no és molt de dipellar i la esmentada gesta, tot i que singular, no va resultar tan ardua com cabria esperar. Superada la canyella, amb el genoll abastat, va costar-li 3 jornades conèixer la regió cuixal. Quina solitud tan àrdua, quin clima més gelat. Ja sabem que amb l'alçada és més dur el temporal. Doncs dit, amb les últimes forces va buscar per refugiar i vetació, meravella, va trobar-hi bon empar. Un llit moll i calent al peu d'una cavitat, el paradís d'un dit, quina majestuositat, quines fonts, quines cascades. I de tant d'explorar amb tanta gatzara i ànsia tots els indrets de la vall, va haver-hi un terratrèmol. Res que us haig d'espantar, un parell de sacsejades i pau dolça al final. Així doncs, junts i feliços s'hi van acomodar i agafant a doña Cama, que s'havia estirat, va dir aquella frase. Ell és un poc pedant. Aquest és l'inici, Cama, d'una llarga amistat. Ara hem llegit la representació econòmica. A veure, llegiré un poema de l'Armes, que és el llibre Gonya que acaba de llegir el Forn, com aquell que diu, un poema que està dedicat precisament a Jaume, perquè n'hi ha algunes idees en este poema que venen, entre altres coses, de la lectura de la poesia de Jaume. Dissecció de les sèquies. Tam-tams nocturns sobre Tarquim eixut, desert de gripaus i grills infantils, escarba el fons de les sèquies llunyanes, no calen rois o verge quan cessa el doll, s'han extingit les carreres brutals dels caçadors cantaires a les hortes, com paquiderms d'afany taxidermista. M'adormiré sobre la llera esquerpa al ritme dels tam-tams que m'acompanyen. Només l'oblit podrà brollar dels somnis entre els rostolls que m'han de sebollir. Este llibre té alguns poemes que parteixen de la observació a través d'una finestra que pot ser finestra de vidre o finestra d'aquestes de pantalla que tantes tenim entre les mans i davant dels ulls sempre. Hi ha un poema que precisament parla d'això, que es diu
Rebel·lió de les màquines, que porta una citació d'un poeta serbi que vaig traduir fa un temps, i la citació del poeta serbi diu així: el de fora m'arriba irreal, remor de pel·lícula. El poema es diu Rebel·lió de les màquines. Màquines rebels ens moren a les mans. El xest heroic pluja a les pantalles suïcides. A la terrassa torna a bufar vent. Dits descoberts rescaten el dibuix d'una àmfora. Reconstrucció d'un temps anterior a les lleis de la robòtica. La dansa ritual de la pluja. Les pupil·les no es difamaven en la nit, ni els silencis eren espills negres. I un poema dedicat a un altre gran poeta valencià, Antoni Ferrer, que es va publicar en un llibre d'homenatge a Antoni Ferrer, que agafa el motiu de la galàxia, que és un motiu que Toni feia servir molt en un llibre preciós, i per això li'l dedique, i que parteix d'una curiosa coincidència, que no sé si és curiosa o és que és així. Quan estudiem llatí, tots sabíem que existia allò de l'ablatiu absolut, doncs resulta que jo buscant l'etimologia, el significat de l'expressió ablatiu, vaig trobar que els materials ablatius és aquella part dels coets que quan ixen a l'espai es cremen, entren en ignició perquè el coet pugui impulsar-se i seguir endavant per atravessar l'atmosfera i eixir a l'espai exterior. I amb aquesta idea de l'ablatiu absolut i els materials ablatius vaig fer este poema. L'absolut que solquen els coets no és tan impenetrable com la força que mou el temps, si és que es mou. Un temps de làsers als estadis i sondes sense bateria en planetes no tan llunyans que ens colga sota la volta estelada. En aquesta illa veiem més estels i ens abracem perquè refresca. La tendresa del gest no allarga el temps ni l'escurça, però la calor que arrasa els materials ablatius quan creuen l'atmosfera no és comparable a cap segon d'aquesta insignificant galàxia interior. Tinc temps? Sí, no, és que són curtets després d'este llibre. Va, doncs un parell de poemes que tenen ocells com a protagonistes. Ombra d'ocell. Ombra d'ocell al mur del cel obert. S'atura el sol, dibuixa una barana, les 11 en punt, entre el blau i l'opac, per al contorn que es veu des de la cambra. S'esquerda el marc quan s'obri la finestra i aixeca el vol, sense deixar de ser ombra d'ocell, cançó que es desfigura. I este poema és un poema que es titula En la mort de Juan Gelman, està escrit el dia que va morir el gran poeta argentí Juan Gelman, i porta precisament una citació, una pregunta que es feia Juan Gelman, que deia: ¿la belleza es un pájaro? Un ocell que refila i pregunta, una resposta clara amb noms i cognoms, una tendresa tancada en cel·les, un ofici de poeta violinista acompanyat amb preguntes que no retòriques sinó paraules escrites, plorades, interrogants, la bellesa reclosa en una gàbia o el nom en minúscula d'un carrer, o llengua transterrada, desterrada, o taula amb versos i taronges de Buenos Aires, o jo lector entre taronges i polígons, en un tren de València sense tangos ni exili, amb un cor i un llapis i la paraula amor. I acaba amb un mes. Com que són poemes curts, ja no sé, això de la poesia, portes 4 llibres i em caben en la butxaca de l'americana, jo que normalment no porto americana. I dius, ostres, 20 anys de feina et caben en l'americana. Doncs
mira, ja que tenim a Jaume així, este llibre té 2 homenatges a Jaume Pérez Montaner. No. El segon és compartit amb Marc Granell, és un poema... Jo a Jaume i a Marc els he llegit molt perquè m'agrada llegir-los, però també perquè he treballat el tema de la ciutat en la seva poesia, però al mateix temps vaig trobar que quan parlaven de la ciutat, la lluna era una presència que també apareixia tant en la poesia de Marc com en la de Jaume, però de forma diferent, amb sentits diferents, amb visions diferents. I vaig escriure un poema que es deia Lluna, que també és una cosa molt de teoria de poeta tranuitat, però intentava donar-li un altre to, en un poema dedicat a Jaume Pérez Montaner i Marc Granell. Disc calb sobre el penell, ou daurat pendular, dansa de l'atleta de marbre, grua d'estels de ciutat, calavera plena, truc de la nit encesa, batall d'antenes rovellades, llum de neons galinacis, glaçó de crema de whisky, carambola blanca del tac de Dàmocles sobre el gratacel que s'hi engronsa i l'enruna. Bé, com ho teniu? Teniu bé? Voleu més? Perquè si no en voleu més, marxem. Sí? Més? Val. Doncs fem la segona ronda rapideta, però això... El públic sempre té la raó. Si són molt pesats, mos envieu a casa. Si encara voleu més, 2 poemetes breus i tanquem. Llegiré un poema que es diu a la persona. És un poema que escriu una vivència d'un dia de l'any 2012. Recitava un dels poemes de Catur a Torís, amb música de jazz de fons, uns amics que m'ho havien demanat. Vaig tindre no ho sé, l'atenció estava d'una altra forma i vaig escriure sobre l'experiència de llegir allò, amb Catur. Soc molt a prop del cant i la paura passa pels camerinos pudorosa. La foscor habitada al meu davant. Els llums de coloraire sintetitzen el blanc sobre els poemes de Catul. Estic tan relaxat que les lianes del clatell fan vaivens de gots i fúlgid. Comença el 9/8 del jazz de fons, amb genuflexions de trombonista. Vivamus mea lesbia atque amemus. Sent la gran orfandat de les preguntes mentre l'agost acuita els vinyars plens i a la vida bullint contra l'absència. Els pins són calces plens de clorofila, flames negres amb òlives simbòliques, dammi bassi mille de indecentum. Els arpegis dels besos fugen cuits pels barrancs de Torís com les famílies morisques vers l'exili. El món és gran, però l'excepció té per costum el dany, la cosa, el cel sembla l'efecte d'un globus desinflat però amb xinxetes de llum i encara còncau i es manté una aura de flaçada a punt de caure. Des del solo de l'òrgan mira el buit, cromatismes dels llavis d'una boca que s'amplifica mal en el record. Condemne mentre llits tots els silencis, els fils de porc sobre l'anatomia. Són ben pocs els camins, massa les tombes. No ens mostrarà la vida perquè toque contantum esquiat esse passiorum, tots els camins tancats de la bellesa. I l'últim, no deixes fer? També una indignació de la teoria literària, com dia abans, Isabel. Un poema que es diu Jack Kerouac. Si el trobe, assista. Jack Kerouac. Com va Jack Kerouac? Et recorde moltíssim. El semblava veloç als coetanis,
el teu impuls de tigre sobre un buit excessiu, perifèric. Però no t'entenien. No sabien que els centres suporten pressions molt poc amables i que els trajectes d'eixos punts són canvis d'ànim, dubtes, magnetismes que tenen poc a veure amb els noms propis. Es poden perdonar les peripècies, els destrellats que els cossos s'entestaven a fer i fins i tot alguns pilots automàtics, vitals o literaris. Jack Kerouac, fa temps que et vas llegir. Ara et recordo així dues paraules i sé la teua font. No tingues por de bards. És quan... No dic que és quan, vaig llegir. L'As de la música, que dona nom al títol del llibre. Este llibre no l'he mogut massa perquè vaig guanyar el Premi 63 Estrelles de Poesia el 2010 i després he estat 3 vivint a París, on vaig fer l'Erasmus i vaig ir, jo he tornat al 2014 i no... Va ser la primera dona que el va guanyar, crec, no? No ho sabeu vosaltres. Doncs ho dic jo. I menor de 50 anys i crec que després el va guanyar el Jaume Pérez Montaner. Bé, però ho dic perquè he tret 2 llibres que no he mogut massa, els he presentat a Carrer Volta i al racó de la Corbella, però ni al meu poble els he presentat. Que no és per res, perquè a vegades les coses passen però no estàs, no? I si voleu comprar-lo i això. L'As de la música. La música té un grup que es diu Crama, en un disc que es diu Nipentí. L'os de la música em feia mal, però a la fi també vaig riure. L'os de la música es condiu en el mal de la sogra a Catalunya. És a dir, que és un joc. Com si ploràrem, sense llàgrimes als ulls, corria el riu creixent galtes avall. Mudaria la pell, com el calfred del cos dins l'ullal profund salat de memòria. Hem après amb el temps a saber esperar, a garbellar el fruit i destriar-ne la corfa. I ara ens sorprèn l'art d'estimar, gremi que s'extingeix a cops de colzetors damunt la taula coixa. Som artesans, de nòmina perduda, àgils de mans, de cos i d'esperit, els viatgers de caminar descalç la terra d'aigua, anells d'arbres tallats, allerats d'ombra, l'harmonia d'objectes perduts que encara posseïm, valuosos fantasmes de la vida, corrent de fons que es tren del ventre al coll i sadollats d'amor patim la desgana de digerir qualsevol paraula de carn que no siga la nostra. I vaig a llegir un altre, per exemple, Babel, pensar els límits d'aquest rebost de pluja sense que viures, morir de fàstic amb la gepa d'estómac, morir d'esquena. Branques de carn s'arbren des de la terra, es multipliquen. Naixen vestits els ulls plens de saliva i tot ho diuen. Amb la mirada fora del propi rostre tallen els arbres i remen selves silvestres com les glòries que mai no arriben. Desert oasi, devastat per la força d'una desfeta. Creuar a crits oceans i camins tristes misèries. Entre silencis, com assolir el ritme de vida certa? Pena de mort, més pena i fonda aquesta morir patint. Saber ben viure l'espodrir de l'abisme, ésser feliç sobtat pel foc d'inaprensible flama a la intempèrie. Vides trencades pel vol salvatge d'aigües, innocents ossos. Cases perdudes, terrats al sol del vespre buits de fondària. Llençols embasten estímuls des de l'ona d'infants que esperen badar en plor més enllà de la calma, terra gastada. Serà mentida aquest fill inefable? Si no som àngels? Si no lloem Déu o tots els déus un bon miracle? Amb un viatge,
Com el present de Boira, no hi ha pregàries, ni creus, ni penes, ni almoines que aniquilen el gir del segle. Preguem a l'aire, una mar d'esperança i més paraules. Això fa 6 anys. Però és ara. Jo a vegades quan visc con el tester m'agarra ganes de passar-ho. No, perquè a vegades quan llegim poemes que són més socials no ens revolucionem. Suposo que a companys meus passarà igual. El que vaig a llegir és això, una mica més social o un prou més social. I es titula Que sempre torna i hi ha un cantant que és Carles Pastor. Sí, que sempre torna. A ver? No sé. Però sense... És que si fa contacte no sabia perquè de Málaga. Sí, ara sí que se sent. El poema es titula Que sempre torna. Hi ha un cantant, Carles Pastor, que li ha passat. Perfecte, gràcies. Que li ha posat música en un disc titulat Compact, Els ulls de Bob. Bob és Bob Dylan, però és també el seu gos, que li deien Bob, que estava sec i per això és Els ulls de Bob. El poema està basat en uns versos de Lawrence Ferlinghetti, que al seu torn es va basar també en uns versos del poeta d'origen libanès Khalil Gibran. Llàstima de país amb líders mentiders, amb fanàtics botxins que dominen les trones, que ignoren els seus savis o els volen fer callar. Llàstima del país que alça només la veu per ferir el germà, per lloar l'opressor, per exaltar el pinxo com si fos un heroi. Llàstima del país i llàstima del poble que, oblidant la justícia del gaudi solidari, pensa només en ell amb la panxa contenta. Llàstima del país que oblida el seu llinatge, que perd la seva llengua o només la recorda per a ofrenar la glòria de gestes il·lusòries. Llàstima del país que pels diners es ven, que balafia els camps dels seus avantpassats i en asfalt i rajols converteix el paisatge. Llàstima del país i llàstima del poble que deixa que els seus drets siguen anorreats pels lacais de les rates al servei del poder. Llàstima de país que ha perdut les idees, un poble de corders als seus pastors submissos, que se'n recansa els duen recte a l'escorxador. Bravo. Tenia que haver llegit en un altre tom perquè... Oda inconfessada als friends, els fans i els followers. Pues és que estava jo un dia mirant el Facebook i me vaig veure un article d'un tio que es diu Zygmunt Bauman, que segur que tot el coneixereu, però jo no el coneixia fins a aquest dia, que és un sociòleg que em va semblar un poc cenizo, però va dir una cosa i me vaig quedar jo pensant i bueno, vaig escriure això. I la cosa que va dir Zygmunt Bauman diu així: però no se crea una comunitat, la tens o no? El que les xarxes socials poden crear és un substitut. És quan li dic solitud, quan m'acollona. Les altres voltes li dic falta de sexe, o temps mort que hi ha entre persona i persona, o l'estranya sensació de dinar sola un diumenge.
I com esperances mortes que t'habiquen l'ànima, sempre espere algú que em somriga a la cuina, algun cos juganer que m'aixafe en la cama per dormir-se conscient de la seua veïna. Llavors m'amague el mòbil a la recerca d'altres, que vagin per la xarxa, solitaris com jo. Algun cop me n'hi trobe i per un instant les tanques resulten menys condemna en aquesta habitació. I ara us vaig a llegir un que es diu Venedors ambulants i altres delícies del suburbi. Ben finals. Els tinc de tots els colors, desgastats, amargants, totalment equivocats, prejudiciosos, conseqüents, decisius. Ben finals un per un i els venc en una acurada edició de luxe, tancats en bosseta per a congelats i decorats amb una cinteta de ras de color roig. Roig sang, per als que es capiguen dubtes. Ben finals per a desesperades, per a antics amors, per a antics somriures. Finals per a aquells que mai van saber dir adeu i per a les coquetes de vacua mirada. Finals de tinta falsa. Deixa que torna a aparèixer al pas dels anys. Finals per als que no els agraden els finals. Per als que han vist massa besos d'estació. Per als que no volen fugir més. Per als que fugen i busquen trobar-se a si mateixos. Ben finals astuts, desmanyotats, dolorosos, finals que et perseguiran tota la vida, finals que no saps per què van arribar, finals que fan plorar de veure'ls, tots suaus, o escarpats, o irritants de pell i pupil·les, de cabells, finals que et mengen les ungles, finals que et furten el riure, finals que no són finals, sinó coses deixades a mitges, finals inexplicables, finals que et fan mal, finals del propi error. Per últim tinc la secció de finals per €1, i això és que no importa endur-se'n. Venen en un paquetet de paper de regal, alguns inclús enrotllats en un paper de kebab. Enteneu-ho, total per €1. Tots fets a mà, amenaça. I ponte així la parada, senyors, perquè amb el pes de tants finals no puc caminar més. Vinga, doncs, bé, com que ja se n'anem de sopar i de festa inauguració, jo acabaré amb la meva gamberrada habitual. Propietats de Miquel. Apuntaràs el preu d'un moble i tindràs el preu del teu moble i el voldràs per a sempre el moble i patiràs, no el muntaràs i aniràs sempre a genollons, et sobrarà sempre una peça i tindràs fam i tindràs set. No podràs muntar el moble i seguiràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a muntar en la llarga nit el teu moble. Tu seràs la peça furtiva i amarga. Ja no sabràs on van les baldes ni els cargols en forma d'estrella del teu moble. I és un desfici. Miraràs d'encastar els pius de suro sense trencar la taula. Faràs un moble gemegant si no encaixa la polleguera. Fusta amunt i collons amunt. Una tossuda decisió. I tot serà després silenci, car no tindràs la peça justa. La pedràs en el moment just i buscaràs la teua peça entre els racons durant molts dies, car buscaràs honestament, iradament, sense esmentar la mare del que ha dissenyat cada peça del fotut moble. Pot ser t'estafen, o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no tens moble. I tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, reclames decididament. Acabem. Moltíssimes gràcies per haver vingut a escoltar-nos. Teniu així a vells, ara podeu parlar, no sé, qualsevol cosa si teniu ganes, els teniu així a prop.
Seguiu-los, llegiu-los, perquè paguen molt la pena, jo crec que ho heu comprovat. I res, llarga vida al festival que comença enguany, però que de ben segur continuarà, i gaudiu de la poesia que tenim tota la setmana. Visca la poesia i visca la terra. Bona nit.